Este festival se construye como un enlace con vosotros para ser festival útil, un festival cuyas propuestas sean motivo de aprendizaje más que solo de entretenimiento. A lo largo de estos 3 días tendremos un programa muy variado al que os invito a que no os lo perdáis y que se ubicará en diferentes rincones del pueblo, no solo en el auditorio. Hemos querido convertir esos lugares del pueblo de Aielo para que incluso los propios ayelenses los reconozcan y los revivan como espacios escénicos, con todo el potencial que guardan sus muros. Y que se reunirán ahí a partir de ahora, poesía, músicas habladas, performance, vino aquí esta noche para brindar por esta vuelta a casa, música electrónica, videoarte, sensores corporales y rayos láser, flamenco experimental, paisaje sonoro y también 2 premios. Vamos a entregar el 13º premio Cura Castillejo, que ya lo hemos entregado desde hace 13 años, y por primera vez el premio Paulette y María, que nace para homenajear el trabajo de mujeres artistas que desde el compromiso y la valentía nos invitan a recuperar ese estado de asombro que provoca lo inusitado. El premio Cura Castillejo de esta edición se lo daremos a la agrupación Ars Sonorus, que desde Colombia viene trabajando en la edición, en la formación, en la difusión del arte sonoro. Y el premio Paulette y María se desvelará en unos momentos. Pero ante todo, en esta edición hemos querido incluir a los artistas del pueblo y también al público infantil. Tanto la inauguración como la clausura estarán realizados por los mejores músicos de Aielo. Esta inauguración será un pregón de reinicio y participarán la banda Unión Musical, la orquesta Subitus, que está ahí escondida, y grandes artistas aielenses de talla internacional, como Cisco Aparici, Óscar Vidal, Miquel Sarrió, Llorenç Barber y Joan Castelló y Santi Barber, que deberían estar. En primer lloc, pensé que és important com s'ha dit, no perdre la memòria i en esta ocasió és important retornar activitats culturals que fan que un poble cada vegada sigui més gran. L'any passat començàrem retornant ja activitats en art, cultura, on vam descobrir a artistes locals de tots els àmbits que pràcticament tots desconeixien, i ara és el moment de retornar a artistes sonors, musicals i de la talla de Llorenç Barber, un musicòleg a nivell internacional, i de tots els artistes locals que s'hi estan. És important el recolzament de tot un poble per a aquestes activitats culturals vagin cada vegada a més, però no sols cada vegada a més, sinó que vagin engrandint-se. I sobretot és important un festival com este perquè el que fa és portar el nom d'Aielo per tot el món. Per tant, és important que estiguem, és important que cada vegada soni més el poble d'Aielo, soni més el festival de nits d'Aielo Llard i que anem millorant-lo, engrandint-lo i fent que siga un orgull per a tota la població. Xics, xiques, fadrins, casats, ja ho veig tots. Ja som aquí! Nosaltres també sabem xillar, agrair, disfrutar, convidar e inventar. El festival Nits d'Aielo Llard s'ha cansat de viure en l'exili. Estem estar sols. I diu, com diu, que retorna a casa seva. Estem a casa. Tot s'acaba, fins i tot l'exili. Que ràbia, perquè mos anava tan bé. Fixa tu per a on
però han volgut alquilar-lo i hasta comprar-lo esta paradigmàtica aventura que es diu el Nits. Però ja va per glòria nacional de ja ho hem fet. Així és que un monument mític com les Torres de Serrans o les Torres Gemeles des de Nova York, que pobretes i pobrets ells. Més de 3.000 que van caure, sí. Imagineu-se on podria haver aplegat l'exili del Nits i tots els d'Israel. De moment, el Nits mos ha dut al Moví, al Centre d'Octubre, a la Societat d'Autors, a l'Institut Francès, a l'Sporting Club o al Metro de València, inclús, que baixàrem allà passant tota una institució. I anàrem a l'estudi de Fonsiu, del Teatre Principal de València. Qui per ha volgut o qui voldria ara sonar en el Teatre Principal a l'Estat o en el Centre del Carme, on ens volen més que altres. Hòsties, pensant-ho bé, hem viatjat més gràcies a l'exili que si foren denúncies. Imagineu-se. Tot s'acaba. Hasta les ganes de viure d'estació en estació i de susto en susto. Se m'olvidava. Però estaven tan excitats, dic tan exiliats, que nos anàrem a fer el Nits res menys que al Teatro Pradillo de Madrid, un dels teatres paradigmàtics de les vanguardies, i volien que es quedàrem allí i que fèrem tots els anys allí, i digueren que no, un exili té també les seves normes, no anem a anar a fer un altre exili de la seva i que allà mos tiren, no, s'acabó. Van dir que no tenien prou. I fins i tot allà a Madrid, al Teatro Pradillo, recorda que va vindre el niño de Elche, ara tan famós, l'amic Paco, el xiquet d'Elche, que va fer allí una cosa realment bonica. El niño de Elche, ara que és tan famós en tot el món, van créixer, no diré que va néixer, perquè ara naixeran en ells, però va créixer en el mig de l'Albert. Podríem dir que l'exili del Nits ha sigut per tots nosaltres un aprenentatge de qualitat superior. Podríem dir, inclús exagerant, que hem sigut o hem fet tot un màster universitari. Un màster. Què passa amb això? Un màster? El Nits un màster? Jo diria que, bueno, haurà que preguntar, haurà que investigar, haurà que veure, perquè la pluja que cau i en tota la història que estem vivint, dir que hem fet un màster no té ninguna gràcia, perquè, clar, haurà sigut per enxufe, no s'hauran aconseguit el màster sense donar-nos compte, i no per els mèrits i els esforços. Veig que vas a veure el màster este, o no serà un màster? Estarà tot estarà tot falsificat. La veritat és que no te pots fiar ja mai de ningú. Haurà firmat sense saber per cura. Jo recordo que quan se n'anaven d'allà, amb l'ajuda de la gent més estupenda del món, demanaren firmes i tinguérem un muntó de firmes, però dic, bueno, ja hem firmat que volem que esto se retrotraiga i que l'exili no existisca i que nos quedem i que allà lo continue i que nosaltres continuem perquè aquí farà falta, perquè aquí mos hem parit totes aquestes coses. Anem a continuar allà, no diguem uns quants, en este muntó de firmes pujarem aquí dalt i no cabien en els caixons de l'entrada de l'entrada. Aquestes firmes, bueno, estaran en el cel, perquè, clar, en caixó que fan les firmes de tanta gent d'allà demanant un exili o un no exili. Com ixa 400, realment. En fi, n'hi ha de tot. En 13 anys de pegar voltes per el món, ocorreixen moltes coses. Ara que recordo,
al començament, quan érem encara protoimmigrants i protoexiliats, algú ens va advertir d'una cosa. Digué, escolteu, s'ha enterat que l'obro de Malferit ha decidit gastar-se 1.000 euros de l'erari públic, clar, no se'l gastarà de la seva butxaca, per tal de quedar-se el nom, la denominació de mig de Ialoiat. Hòstia, això, gràcies per avisar-me. Visitarem els nostres amics de la SGAE, la Societat d'Autors, i se queixaven de risa. Dic, bueno, no hi ha ningú problema, la solució la tenim. Se pot utilitzar l'exemple este, per exemple, ara que estem tan proper de la botelleria, que no és el mateix dir Coca-Cola que Cola-Coca, tak? Això ens obre totes les possibilitats del món. Així és que, bueno, s'haurà gastat 1.000 euros este bon senyor, però el cas és que podem dir-nos, en vez de nits d'Aialoiat, podem dir-nos nits de Ieloiarte. I, bueno, amb aquest truco, cada any pensàvem gastar-nos el coco en inventar-nos noms que digués el mateix sense dir el mateix per així ridiculitzar d'alguna manera aquestes coses. No és qüestió d'un joc. Tindre o no tindre un nits no és una qüestió de joc, és una qüestió de sensatez. És una qüestió de saber a on sembra uno i a on pot recollir les coses que pot recollir. Per tant, nosaltres som de Coca-Cola, no de Coca-Cola. Això no és passat. Ara fou un any molt divertit, que els nostres xiquets jugaren a gel i se feren les mans totes plenes de gelor a canvi de jugar amb el gel, i amb el gel que surt, el gel que balla, el gel que surt, el gel que plou, i feren de mig de Ieloiate. Pobres dels sabanets. La nova era sonora se alimenta de noves narratives. I això és el Festival Nits. No mai repetim, només insistim en el que no coneguem. Si un només diu i fa allò que ja sap, no adelanta. Lo important és arriscar-se, és entrar en propedèutiques, és buscar una intuïció, és anar més lluny de lo que uno sap i li diuen que sap. I ahí es comença, diríem, una aventura que té uns riscos, naturalment. Home, a un li poden passar coses. Ara, hi ha molts filòsofos que diuen la millor manera d'adelantar és l'error. S'equivoquem, però estem caminant. S'equivoquem, estem inventant. Estem fent, anem més lluny, anem allà a on no podem aplicar. I allà no és casa. Insistència. Terreno a sentir, terreno a compartir, a esparcir, a estimar, a defensar, a ampliar, a juntar-se amb el gent al costat. Allà no hi ha més gens de casa. Allà l'osoleria, allà les montaneres, el baile, el guillem, és la pobla del món, fins i tot és el coll i Gandia. I més allà. Fora de València també no hi ha allà. Perquè fora de València també hi ha molts que tenen el mateix problema que nosaltres. El que no podem és mirar-se a Melic i quedar-se amb el Melic. I dir les coses més òbvies i pensar que la cultura és repetir. Que la cultura és fer el que sabem fer. Allò que sabem que ens agrada i que sabem que aplaudixen a la primera. Allò no és cultura. Allò és fer la mà en el tresillo de casa davant de la televisió. El Festival Nits és aventura. De vegades és escut, és refugi, però sobretot és llaor. És futur i és història que anem fent. Tros a tros, alè a alè,
professor a professor, hivern a hivern, cantó a cantó, plor a plor i repic a repic.
anys, mil gràcies a tots, en volem més, encara no en tenim prou.